Ja hi tornem a ser a Domàtia, aquest espai televisió que vol ajudar-vos a millorar els vostres espais quotidians. Tots vetgem per la seguretat i el bon aspecte de la nostra llar i nosaltres volem informar-vos de tot allò que heu de tenir en compte per tal de garantir la bona salut de casa vostra. Totes les llars són diferents i per això també són diferents els seus problemes. Avui veurem una de les patologies més freqüents i visibles amb què segur que tots us heu trobat alguna vegada. Avui un veí trucarà en Fèlix després d'observar com se li omplen les parets d'esquerdes després que comencin a fer obres al costat de casa seva. Ens fixarem en les diferents qualitats de les fissures que poden donar-nos pistes sobre la importància de les lesions. Així sabrem com avaluar el risc d'una paret esquerdada i com s'ho fan els tècnics professionals per intervenir. A més, escoltarem què diuen els dissenyadors que fan la concepció d'un projecte constructiu sobre les patologies, perquè alguns dels problemes que pateix un habitatge tenen l'origen en els plànols de l'arquitecte. Sí, digui'm. Hola, bon dia. Bon dia. El senyor Fèlix Ruiz. Sí, jo mateix, jo sóc el Fèlix Ruiz. Molt bé, miri, jo el truco perquè tenim un problema en un local, en una casa. Sí. I aleshores li explicaré. Aviam. Miri, ens han sortit unes esquerdes en una cantonada del nostre edifici per la part interior. Sí. I ens n'han sortit moltes. En un principi eren unes esquerdes molt petitones. Aha. Però s'han anat convertint en bastant grans, n'hi ha moltes, i una mica ens agradaria que un tècnic com vostè doncs, ens fes una valoració i ens expliqués una mica què tenim que fer i com tenim que actuar davant d'aquest tema. Molt bé, que us he fixat si són recents, si han sortit fa poc aquestes esquerdes? Miri, aquestes esquerdes han sortit en el descurs dels últims 2 mesos. Aha. I s'han anat produint de mica en mica conseqüència d'algunes obres que han anat fent per aquí al voltant. Molt bé, doncs faré una inspecció de l'edifici per tal de fer una diagnosi detallada d'aquestes esquerdes. Quina és l'adreça de l'edifici? Miri, l'edifici està situat al carrer del Pi número 8. Correcte, doncs prenc nota i miraré de fer una inspecció en breu termini. Miri, li agrairia molt perquè realment estem molt preocupats amb aquest tema. Molt bé, perfecte, doncs ens veiem dintre de poc. Molt bé, moltes gràcies, senyor Fèlix. Adéu, bon Vinga, dia. Vinga, que vagi molt bé, a reveure, fins ara. En aquesta sala trobem bastantes esquerdes que són bastant impressionants, de gran gruix, en general són de traça, de forma. La seva traça és obliqua preferentment i vertical i és normal que davant d'aquestes esquerdes els propietaris estiguin bastant amoïnats. Esquerdes que per altra banda es localitzen principalment en aquestes dues parets que veiem aquí darrere. Tot i que és normal que els propietaris, els veïns, estiguin amoïnats, el patòleg, l'expert, se les haurà de revisar amb calma i tranquil·litat. Les fissures manifesten els turments de les parets que han de suportar esforços superiors a les seves capacitats resistents. Aquestes ferides poden revelar errors en el treball dels dissenyadors i constructors o una baixa qualitat dels materials amb què s'han construït els edificis. També reflecteixen els càstigs ambientals que pateix un habitatge. Per això es diu que les fissures són un llenguatge i si es coneix el seu codi, es poden saber moltes coses sobre una construcció i el seu entorn. Les esquerdes són degudes a un desequilibri tensional. És imprescindible trobar la causa o causes que ens produeixen aquest desequilibri. És fonamental per fer encertada terapèutica encertar la causa que ens produeix el desequilibri. Si no és així, amb probabilitat la reparació que fem pot ser totalment innocua, que no serveixi per res, o inclús perjudicial, pot agreujar la lesió. Per això és tan important que la diagnosi sigui correcta. No poques vegades, inclús per un expert, pot ser bastant difícil trobar la causa o causes que ens produeix l'esquerda. Per fer una bona diagnosi, una de les moltes coses que s'ha de fer respecte a una esquerda és mirar-la amb moltíssim deteniment i moltíssima tranquil·litat. L'observació detinguda d'una esquerda es pot facilitar una quantitat d'informació enorme sobre la lesió. Les esquerdes poden deure's a moltes causes diferents, al disseny de l'habitatge, a l'oxidació d'armadures, a torsions i flexions del material i al descens o ascens dels suports. N'hi ha que provenen de l'oxidació d'elements metàl·lics com dintells.
A les façanes també podem trobar fissures generades per l'oxidació dels ancoratges dels balcons, normalment a resultes de la humitat, però no hi ha elements metàl·lics d'aquest tipus als murs que estudien Fèlix, que haurà de llegir bé l'esquerda. Un dels aspectes fonamentals per fer la diagnosi és mirar molt deteniment amb l'esquerda. L'estem mirant amb l'ajut d'una lupa i un dels aspectes que ja estem comprovant és que aquesta esquerda és bastant recent. Té clars símptomes de ser recent. Per exemple, veiem per aquí els cantells, el que són els llavis de l'esquerda, amb talls molt nets, sense artrosi per l'interior. Per aquí, per exemple, veiem elements inestables, petits elements inestables, que també són un indici de que això s'ha mogut fa poc. Si aquesta esquerda fos antiga, doncs estarien els llavis molt erosionats i amb bastanta artrosi pel seu interior. Llavors aquí, una de les coses que ja veiem, un indici molt important, un símptoma clau per la diagnosi de l'esquerda, és que veiem que aquesta esquerda és bastant recent. Òbviament, la manera més fàcil de saber si una esquerda és recent és preguntant als habitants de la llar quan la van començar a percebre. Preguntar és important, però els tècnics saben per experiència que els testimonis no sempre diuen la veritat, de vegades inconscientment. La preocupació per un fet determinat, com les obres de l'immoble veí, poden fer que els habitants d'una casa siguin més observadors i percebin de cop esquerdes que ja fa molt temps que havien començat a formar-se. Un dels aspectes més importants a l'hora de fer diagnosis d'esquerdes és conèixer el seu grau d'activitat. Això vol dir saber si l'esquerda encara s'està obrint, en aquest cas és una esquerda activa, o si ja està estabilitzada i l'estructura ha arribat a un nou equilibri. En aquest cas, que l'esquerda ja no s'obre més, és que l'esquerda és inactiva. Una esquerda activa en general és preocupant, vol dir que encara l'estructura s'està movent i si és inactiva normalment és poc preocupant. Si mirem amb molt deteniment novament l'esquerda, podem observar, verifiquem que realment és una esquerda recent, però si mirem amb molt deteniment veurem petits indicis, petits símptomes com petites fissures associades que marquen en aquest cas que tot i que és una esquerda recent que potser les primeres fases es va moure amb bastanta velocitat, sembla que fa dies, fa setmanes que indica que cada vegada es mou més a poc. Podem saber si una esquerda encara és activa fixant-nos en els extrems, que és per on creix la fissura. Hem vist que podem saber que una esquerda és recent si els llavis són nets. Per això, si ho són en els extrems, vol dir que encara hi ha activitat i com més extensa sigui aquesta part neta, més activa és l'esquerda. Hi ha una altra forma de conèixer el grau d'activitat d'una esquerda, que és com veiem aquí, han col·locat el que s'anomenen uns testimonis de guix al mig de l'esquerda. És una forma pràctica de conèixer si una esquerda s'obre o no s'obre més. Al col·locar un testimoni de guix al mig de l'esquerda, si l'esquerda s'està obrint més, trencarà el testimoni, es marcarà perquè una fissura, en aquest cas ens indica que l'esquerda s'està obrint més, si el testimoni està net, no té cap fissura, vol dir que l'esquerda està estabilitzada i no s'obre més. És una de les múltiples formes de conèixer el grau d'activitat d'una esquerda. N'hi ha altres tipus d'instruments molt més sofisticats, que el testimoni de guix, evidentment, que ens marquen a molta precisió, inclús el gruix, l'augment de gruix de l'esquerda en nanòmetres o mesures similars. El gruix i la fundària d'una esquerda no han d'alarmar-nos. No ens hem de deixar portar per l'impacte visual d'una esquerda, ja que la perillositat no ve determinada per la mida i el risc només ens el pot indicar un especialista. Altres de les moltes dades que podem obtenir de l'observació detinguda de les esquerdes és, per exemple, la fundària de l'esquerda, quan penetra per l'interior de la paret. En aquest cas, podem apreciar que la fractura és molt profunda, penetra molt profundament per l'interior de la paret. Altres aspectes interessants pel patòleg són, per exemple, el gruix de l'esquerda. En aquest cas, és una esquerda bastant gruixuda, que fa aproximadament en aquesta zona doncs, un centímetre de gruix. Val a dir que el gruix és una de les moltes dades, però no sol ser clau. N'hi ha esquerdes molt gruixudes que no són símptoma de cap perill, en canvi, a vegades n'hi ha esquerdes molt fines, fissures molt fines, que poden ser un símptoma d'una lesió greu. En tot cas, és una dada a tenir en compte. Altres moltes dades que poden ser interessants per l'expert, per exemple, podem observar amb deteniment doncs que aquí, aquí verticalment l'esquerda és bastant gruixuda i aquí fa un canvi de traça, es fa horitzontal, per aquí torna a ser vertical, i a la zona de traça horitzontal és molt més fina. Tot això són dades que el patòleg experimentat
d'aquests petits detalls pot obtenir una quantitat d'informació molt valuosa. Una creença molt estesa diu que les esquerdes horitzontals són realment perilloses i que les verticals no generen cap risc. Tot i que moltes persones s'ho creuen, no és pas cert. Hi ha esquerdes verticals que indiquen que pot passar alguna cosa greu i esquerdes horitzontals sense massa rellevància. Si ens fixem en el conjunt de les esquerdes, veiem que ens mostren un mateix efecte d'arc de descàrrega, que indica que tota aquesta zona que està delimitada per aquestes fractures, per aquest arc de descàrrega, tota aquesta zona de les dues parets ha baixat cap a baix. N'hi ha moltes possibles causes que ens hagi produït aquest efecte de baixar la paret cap a baix, com per exemple que aquesta paret mitgera hagi cedit per aplastament, que les bigues del sostre s'hagin deformat i altres moltes causes. En aquest cas concret, deduïm que la causa principal que s'ha produït aquest efecte d'arc de descàrrega i aquestes fractures que han fet que aquesta paret baixi són les obres que han estat fetes recentment a la finca del costat. En Fèlix es dirigeix a una capella situada a la mateixa finca. Les esquerdes més prominents de la sala són el sostre i per poder observar-les detalladament ha de fer servir uns prismàtics. I aquí tenim també unes esquerdes que són importants, gruixudes com les altres, però a diferència de les altres, aquestes tenen clars símptomes de ser unes esquerdes clarament antigues i amb molta probabilitat ja estabilitzades, la qual cosa indica que podem estar bastant tranquils referent a aquestes esquerdes. Com podem saber que són esquerdes antigues? Les hem vist amb molt deteniment, en aquest cas amb ajut dels prismàtics, i hem vist indicis perquè per dintre estan bastant brutes, els llavis, els cantells de les esquerdes estan molt erosionats i són aquests indicis de que les esquerdes són clarament antigues i probablement estabilitzades. En principi, les esquerdes consolidades amb l'activitat estabilitzada ja no generen perill, tot i que cal vigilar-les perquè sempre podrien haver-hi noves fonts d'inestabilitat si no s'han resolt les causes que les van generar. Quasi que tota el problema que té aquesta paret és el que s'ha produït en raó de l'enderroc. D'un enderroc jo crec que poc curós i llavors, un cop s'ha fet l'enderroc de l'edifici, diguem-ne, inclús quasi simultàniament s'ha d'anar com reposant trossos de paret que es van diguem, desprenent com a conseqüència de l'enderroc. Jo crec que ara la solució passaria per refer els trossos de paret, diguem, que s'han trencat i cuixar aquestes esquerdes i impedir, diguem, que l'aigua de pluja pugui penetrar dintre la paret, que pugui canviar les característiques de la paret i empitjorar la situació. Si veiem que la paret experimenta moviments, cal actuar amb urgència i desallotjar les estances afectades per esquerdes, ja que no pot garantir-se en la seguretat. De tota manera, davant la detecció d'una patologia, el que cal és actuar ràpidament buscant solucions. Quan cau una casa d'una manera sobtada, que sempre és notícia, perquè és una cosa realment que passa de vegades, és a dir, molt espaiadament en el temps, no? És molt complicat. Normalment, a les cases en les que està vivint la gent, o que estan utilitzades, com que la gent va fer un seguiment, encara que inconscient no s'ha donat compte, les fissures que han estat tota la vida ja les coneix, i les que de cop i volta apareixen li sorprenen i de seguida ho posen coneixement d'algú. Per tant, les cases que estan sent habitades difícilment tindràs un col·lapse sobtat, és molt difícil. On es produeixen col·lapses sobtats és en edificis normalment deshabitats, en què es va produint un deteriorament i ningú no el detecta. Moltes persones davant els primers símptomes d'esquerdes opten per mirar de tapar-les com si això fos la solució del problema. Aquesta mesura no és suficient perquè les esquerdes no són l'origen del problema, sinó la seva manifestació. A més, tapar les esquerdes emmascara la causa real del desequilibri i retarda la intervenció total. Recordem que una esquerda molt ben dibuixada en els seus extrems indica inestabilitat en el mur i una sèrie de pressions que la paret no pot suportar. En aquests casos, sempre és millor desallotjar les zones afectades per evitar accidents innecessaris. Ara bé, ni el gruix ni la grandària, ni l'orientació horitzontal o vertical, no ens indiquen d'entrada el risc de col·lapse d'una construcció esquerdada i per això caldrà que un tècnic especialista ens doni un consell professional. Quan ens trobem amb problemes a l'habitatge, des d'esquerdes fins a ensorraments, normalment busquem causes que han incidit en l'edifici després de la seva construcció. És a dir, que donem per suposat que l'habitatge estava en un estat òptim que s'ha anat degradant per culpa d'agents externs. Això fa que sovint ens oblidem que hi ha molts mals d'origen, i és que el disseny i la construcció d'un edifici sovint contenen la llavor de les seves patologies. Els arquitectes són els professionals que dissenyen els habitatges i saben que han de posar molta cura en tots els detalls per evitar
futures patologies. Les causes doncs, també són diverses, és a dir, n'hi ha que poden ser que provinguin diguem-ne d'un de falles que hi pot haver doncs, amb l'execució, i doncs, de vegades doncs, les falles poden provenir també d'algun aspecte doncs, que no estigui del tot previst en el projecte, o que doncs, de vegades també que no hi hagi algun aspecte de control de l'obra, doncs, que doncs, en un moment determinat doncs, hagi tingut doncs, alguna mancança. Oi? Per tant, des d'aquest punt de vista poden ser molt diverses. Sí, sí, sí. Els problemes d'origen, doncs, poden generar-se tant des del projecte com des de l'execució d'obra, com per culpa de la mala qualitat dels materials. Ara bé, d'entrada, no ens hem de preocupar massa per les patologies d'origen en els habitatges d'obra nova, ja que les legislacions d'avui dia exigeixen els estàndards mínims de seguretat. Tots els habitatges, tota l'edificació, doncs té unes garanties exigides per la societat, que és la nova normativa que l'estableix la pròpia societat. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, clar que després hi poden haver nivells de confort que poden ser variables, però sempre per de sobre, pel damunt d'un determinat nivell. La degradació mediambiental també és una patologia en tant que afecta el nostre entorn i pot inscriure's en l'àmbit de les patologies de la construcció, en tant que part de les seves causes es deriven de la manera en què dissenyem i habitem les nostres llars. Per això, la legislació té cada cop més en compte criteris de sostenibilitat, com veiem en els successius decrets de coeficiència i el nou Codi Tècnic de l'Edificació. Des d'ara serà obligatori que tots els habitatges de nova construcció incorporin plaques solars. Pues hay la implicación gracias a los decretos y gracias al Código Técnico y las normativas que tenemos en las ciudades importantes. Todas nuestras ciudades importantes, por lo menos de Cataluña, que son Barcelona, Tarragona, Gerona, Lérida, tienen pues una cierta implicación en una utilización de energías renovables, tal como la implicación de integración de placas solares, sean del tipo térmico para producir agua caliente sanitario, que desde sí representa una gratuidad de la cantidad de energía que proporcionamos en nuestros hogares. Tot i la progressiva implementació de criteris sostenibles en l'edificació, moltes de les noves propostes queden aturades per la poca viabilitat dels productes a curt plaç. Pero que se amortiza en relativamente 10 años, pero su utilidad es de 30 años, por lo tanto a partir de ahí es una ganancia y un beneficio para los usuarios, no solamente en cuestión de energía que puede producir, sino que también es una aportación económica importante que puede beneficiarle económicamente. Els paràmetres mediambientals a partir de solucions arquitectòniques passen per equipament que permetin el bon ús de l'energia, com els generadors a partir de plaques solars. També s'està treballant en millorar els aïllaments i proteccions de les radiacions solars i l'eliminació dels ponts tèrmics. Això permet l'estalvi de l'energia que es gasta en aclimatacions. La ventilació i la il·luminació natural són un altre dels aspectes més destacats i també s'implementen sistemes de recuperació de recursos, com el reciclatge d'aigües pluvials. A més, els criteris de sostenibilitat pensen l'arquitectura en el seu context i per això prenen en compte els plantejaments urbanístics. Veiem, doncs, que arquitectes i aparelladors tenen un paper central en la prevenció de les patologies de la construcció. De vegades ens trobem amb casos en què els habitants d'una llar mostren reticències a l'hora de tractar i rehabilitar les patologies de casa seva. Ens pregunten si és obligatori dur a terme aquestes obres, si poden esperar, o si poden conviure amb aquests deterioraments sense intervenir. Fins i tot argumenten que no els molesta massa. És cert que dur a terme obres a casa pot suposar molèsties durant un temps. També és cert que poden ser cares. Però el que està clar és que no es pot jugar amb la seguretat dels membres de la llar ni d'altres persones que puguin resultar afectades. A més, la llei obliga. Segons la llei del sòl, els propietaris dels edificis, solars i urbanitzacions estan obligats a mantenir-los en condicions de seguretat, salubritat i ornat públic. Fem un esforç i pel bé de tots tinguem cura de casa nostra.